primer piquete que haya mañana, espero que lo atropelle algún coche de la policía. El rei Borbó i les seves mogudes. No sé si era caçar elefants o anava de putes. Són coses que no se poden explicar. Com que per fer de Diana empleava el seu germà. Ara el seu germanastre són els àrabs i li demana dos parets per comprar-me's. Li fan fer git i escurar els plats. I de mentre doña Sofia un ja té follant. I això fa mal, clar que sí. Farem que en un Dark Garin curri un Burger King. Que la infanta Elena demani disculpes per ser analfabeta i no anar a estudiar a Cuba. La situació me preocupa bastant. Com mantenir dues famílies, la teva i la real. Aquest sistema no va ni amant ni enrere. Perquè no se fractura el cap sinó la cadera. Democràcia, me fa gràcia. Juan Carlos de Borbón, currículum, quasi. Això no és així, clar que no. Però farem que beguin l'Ambrusco i no Don Perignon. Si no sequestrarem el capità del Concòrdia perquè agafi el Fortuna i se pegui un hosti. Sarcàstic com el rei donant se man en Gaddafi. Fueron a por los titiriteros y callé porque yo no lo era. Fueron a por los tuiteros y no dije nada porque yo no tuiteaba. Fueron a por los independentistas y si no hablé porque me sentí español. Fueron a por los raperos y callé porque yo no rapeaba. Fueron a buscarme y ya no quedaba nadie para hablar por mí.